A falta de 10 jornades pel final de la temporada a la Lliga Elit Catalana, l'Esport Club Granollers afronta dissabte una nova final per la permanència. Els de Mario García han donat un salt endavant a partir de l'arribada del tècnic i el passat cap de setmana van sortir, per fi, de la zona de descens. Un descens, però, que es troba encara massa a prop dels granollerins com per respirar tranquils. De fet, només un punt separa l'Esport Club de l'Escola Esportiva Guinaueta i el Palamós. La trajectòria de l'equip durant aquest 2024, però, convida l'optimisme, ja que els de García han sumat 11 dels 21 punts possibles, superant els seus rivals directes per la permanència. L'equip sembla haver trobat la tecla correcta per deixar enrere el baix rendiment de la primera volta, sobretot el baix rendiment defensiu, que ha millorat ostensiblement des de l'arribada de Mario García. Sempre que parlo de l'equip només tinc coses bones de dir, perquè treballen de dilluns a divendres de valent per sortir de la situació. Sí que és cert que els últims partits a nivell defensiu estem molt més forts, coincidim menys ocasions i, com bé dius, en el carrer Girona l'equip es tenia que fer fort, ho estem aconseguint. I ara ja estem pensant, no li donem molta importància a la victòria d'avui, ja estem pensant en el partit de Lloret. Un Lloret que es troba situat a la sisena posició de la taula, però que no ha començat bé el 2024. Els d'Albert Vall-llosera només han pogut sumar 5 dels 21 punts possibles en aquest inici d'any. I tot i que en aquests moments es troben lluny de la zona calenta de la taula, només 8 punts els separen de les posicions de descens. Una victòria granollerina dissabte aproparia els de Mario García a la permanència i abocaria els de Lloret a una cursa contrarrellotge per la salvació, ja que escurçaria les diferències amb la zona baixa, deixant-les en només 5 punts. Els granollerins, però, volen anar pas a pas. La salvació més a prop, sí, però no està aconseguida. Llavors, ens prenem cada partit com si fos una final i anem amb aquesta mentalitat i la veritat és que ens està anant molt bé. Dissabte a les 4 de la tarda, l'Esport Club Granollers visitarà un Lloret que, a la primera volta, es va imposar al municipal del carrer Girona per 1-4.